la Generalitat i l'Ajuntament. Millorar la neteja de la ciutat i la recollida de residus és l'objectiu de la proposta de resolució que el grup municipal de Terrassa en Comú presentarà al ple de dijous. Per aconseguir-ho, proposen, entre altres coses, fer un inventari dels punts negres, ja siguin bateries de contenidors sobrepassats o abocadors incontrolats, geolocalitzar-los, identificar per què són llocs on s'acumula la brutícia i parlar amb els veïns de cada barri per treballar conjuntament les diferents solucions i actuacions. A banda dels diferents acords de la moció, el regidor dels Comuns, Xavier Martínez, ha demanat que l'equip de govern desencalli dos temes pendents d'aprovació des del mandat anterior, un pla de recollida de residus i la signatura d'un contracte programa entre l'Ajuntament i Ecoequip, l'empresa pública que gestiona la neteja, per marcar objectius i avaluar el seu compliment. Sembla bastant incomprensible que l'Ajuntament no tingui cap document, cap contracte, programa amb l'empresa, en aquest cas una empresa pública que ha de gestionar els residus de la nostra ciutat. Els Comuns esperen que l'equip de govern rebi la proposta en positiu com una manera d'abordar aquesta problemàtica de manera integral. La formació també portarà a la sessió ordinària del mes de gener un acord de portaveus per instar el govern de l'Estat a assumir la seva responsabilitat en matèria de transport públic. Volen que es compleixi la proposició no de llei aprovada al Congrés el passat 13 de desembre, on s'acorda incrementar l'aportació de 108 a 148 milions d'euros anuals a partir del 2018. També volen que l'Estat es doti d'una llei de finançament del transport públic, que es congelin les tarifes i que Terrassa s'inclogui a la zona tarifària 2.